Conco. Oh, sublime, cagón de Dios. ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa, macho? Els teus collons, en Tomeu Kelly. Què te fas tu per aquí? Bueno, estem vingut a fer una visita. Au, vinga, passa, passa. Et perdà, tinc lujo. Això per aquí m'estic collons d'un rei. I qui tal són matances? Que ara anem a fora el test, se m'ho hem dos camaiot. Au, vinga, treu els camaiot. Ben vine, que per aquí dins la cuina, que hem anat ahir abans d'any. Vinga, farem un vinet. Ventura, si tu me dones una cortadada a ton pare. Una cortadada? No sé de què em parles. Saps si tropes les cibores? Sí, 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 sí. Sabeu és que... Si us traiem el de la foto. El de cibol tens jo. El vaig trobar d'un monja. Veuràs també. El de matí vaig anar a casar. Vaig pegar per Sant Murtó. I em va pegar tot el dia. I mentre guillava, vaig trobar un paper per torxar-nos cul. I m'hi vaig costar. I va ser refil. I ara, si no trobem en calça. Ara, hi tornes. I vens a tocar fora. Tomeu. Ja ha estat. Ja m'ha pegat qui era. Un altre pit. Ja van tres pits avui de matí. Ves a les oies les mates. Yo aquí ya voy por el terreno, yo estoy metido con de ahí. ¡Cor! ¡Ay! Tomeu, que tens el paper en regla. No. Per tu deia de quieta. Vens a partir en que està arribat a ploure. Au, ara me'n vaig, que tenc el poll en el poll. Au, vinga. I a bon puta som! Ei, conyet, m'he quedat a la meva tenda. Aquí, aixem el rotllo. Joder, no m'entens, que puta estudia, conyo. Quieto! Oi, m'he llogit. Que puta el vens? Eh? Que què coi em vens? Mira, apunta-ho su normal. Venxivada, segó, criticale. Ah, estudia, també era el paper de filmen, eh? Mostra-m'ho.